És una manera d'evadir-me de l'entorn. Arriba sense, bueno, amb tot el dia de treballar i de fer coses, doncs te quedes allí tocant un ratet o així i sembla que les angoixes o tot el que te preocupa ho deixes aparcat i entres en el teu món. A mi m'ajuda molt a tranquil·litzar-me, a tornar a buscar, a parlar amb mi mateix. I la veritat, que aquesta hora que estem aquí amb les companyes, no penses en res, ni que l'endemà has d'anar a treballar, ni que a casa has de fer el sopar. És molt divertit, ens ho passem molt bé. I no és competitiu, eh? És companyerisme. El que jo trobo que és important, feu-ho en grup perquè un a l'altre s'ajudem. Per què no provem de fer aquesta cançó? Per què no provem de fer aquesta altra cançó? Transmet pau, tranquil·litat. En aquests moments no penses en res més. Riem, ballem. I molt bé, perquè la vida no és solament treballar. Les pastilles, ara em prenc 7 pastilles, ara me'n prenc 4, ara me'n prenc 8. La música també porta molta teràpia. Per mi la música és un relax. Estic tota la setmana pensant i pendent del dia de classe. Destino del meu temps una mitja hora o tres quarts diària a practicar i en el moment aquell em despenjo de tots les cabòries, tots els problemes que porta l'edat. Jo sóc un altre i això ho reconeixen els meus amics, ho reconeix la meva dona.